i l'Ajuntament de Gandia no estava pagant els banys. Jo vaig dir que d'aquesta part, curiosament, l'oposició, que estava en una situació de suspensió de pagos. Avui destaparem que l'Ajuntament de Gandia tampoc està pagant ni a proveïdors ni a associacions. I portarem dades sobre el que està deixant de pagar en aquests moments l'Ajuntament de Gandia. No han pagat ni un sol euro durant tot l'any a l'empresa que està netejant els edificis públics i escolatges de la ciutat. Es devem ja 1.900.000 euros. Devem ja d'enguany, d'enguany, més de 5 milions d'euros de neteja viària i de basura. I devem també d'enguany, sense pagar, el transport de la basura a la planta de tractament per un import de més de 700.000 euros. En aquesta situació n'hi ha una gran inquietud per tots els treballadors i treballadores que veuen que si la seva empresa no cobra, ells van a deixar de cobrar el pròxim mes que ve. Quasi un any després d'haver aprovat el decret famós de Guindos, en el que ens van quedar a zero, avui ja podem dir que l'Ajuntament de Gandia té un forat més gran que el que tenia i deu més diners que venia de vendre. I jo em pregunto, si el senyor Torró no està pagant els bancs, si el senyor Torró no està pagant els serveis bàsics de la ciutat, si el senyor Torró no està pagant a les associacions, què està pagant en els diners dels ciutadans de Gandia el senyor Torró? Concerts, festes, faràndules, adelanto de diners a amics per a comprar los concessionaris, i ara vol encara demanar més diners als ciutadans, més diners als empresaris, més diners a les persones que tenen un bar, un restaurant o una botiga, en una situació que ja està costant-los molt mantindre el seu negoci obert o plegar a fer-ho. Jo li demanaria tant al senyor Torró com al senyor Barber que ja que no es dediquen ni a gestionar els ingressos i que no estan pagant a ningú i per tant tampoc es dediquen a gestionar els pagos, que es dedicaren a solventar els problemes de la gent i sobretot que es dedicaren a buscar-li una solució que no passara per demanar més diners a ciutadans de Gandia per a poder pagar els seus capritxos en els diners. Preguntes. Els treballadors poden afectar el pagament? Perquè no sé exactament les normes de les empreses són i si tenim constància de quants treballadors poden estar afectats. Estem parlant de més de 100 persones. Estem parlant de soles en neteja viària n'hi haurà en diàlogo i en edificis públics pues, una cinquantena, més de 150 persones. Tots aquests conceptes que ha comentat són de l'any 2012? Tots de l'any 2012. En un agravant, ja ens han cobrat el torrent de basura, ja ens han cobrat la contribució urbana, i els diners ja els han replegat a l'Ajuntament. Alguna pregunta més? Com es diuen les empreses? Les empreses com es diuen? En aquest cas, Foment de Construcció i Contractes, soles. No tenen contractes. Tenim més dades de més empreses, en aquest cas de els que fan la desinfecció, els que porten la xafineria, que ha tingut a demanar també per una qüestió d'impago, que he vist de mutu acuerdo i no sé què i tal, no està pagant a ningú. Bueno, mentira, està pagant els araos que va muntant, les festes que s'està muntant, i està pagant, doncs això, adelantos a gent sense ocupar el seu local. Si tot això és difícil, eh? Això té alguna cosa molt en el conflicte que hi ha en l'empresa municipal de Castell? Si té alguna cosa a veure, les empreses, quan treballen, volen cobrar. Les empreses volen prestar un servei professional, però el que volen és cobrar. I l'Ajuntament de Gandia és un ajuntament que
deixa de pagar banc, deixa de pagar empreses, i les empreses tenen una sèrie preocupació respecte a treballar per l'Ajuntament de Gandia. Això és així. Moltes de les substitucions que s'estan